Entre 15.000 i 20.000 persones han assistit a la Romeria del Rocío instal·lada per primera vegada a Terrassa al llarg dels darrers dies. Els organitzadors calculen que unes 3.200 persones han pernoctat al recinte durant les nits de la festa. L'estrès, l'ansietat o l'angoixa en un món ràpid com és el que vivim són algunes de les característiques del dia a dia. No descansem prou bé. Sabíeu que, per exemple, utilitzar dispositius mòbils o tauletes just abans de dormir és contraproduent? Avui, secrets per dormir bé. El Centre Pont atén persones amb discapacitat física i mobilitat reduïda al CAR de Sant Cugat des de fa 5 anys i acull en l'actualitat una trentena d'usuaris. El projecte forma part de la Fundació Isidre Esteve i té per objectiu que els seus usuaris puguin entrenar per incorporar-se posteriorment a un gimnàs convencional. L'Escola de Ciclisme Can Anglada compleix 15 anys. Actualment l'escola compta amb 25 nois i noies d'edats compreses entre 5 i 14 anys, a més d'aquells joves que ja s'introdueixen en competicions de més alt nivell en edat cadet. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Entre 15.000 i 20.000 persones han assistit a la Romeria del Rocío instal·lada per primera vegada a Terrassa al llarg dels darrers dies. Els organitzadors calculen que unes 3.200 persones han pernoctat al recinte durant les nits de festa. El Rocío està organitzada per la Federació d'Entitats Culturals Andaluses a Catalunya i en aquesta ocasió hi han participat 23 hermandades que han arribat caminant i en carruatge. Entre 15.000 i 20.000 persones han assistit a la Romeria del Rocío, instal·lada per primera vegada a Terrassa al llarg dels darrers dies. Els organitzadors calculen, a més, que unes 3.200 persones, membres d'hermandades i entitats simpatitzants, han pernoctat al recinte durant les nits de la festa. Els preparatius per condicionar l'espai, la gestió de les entitats i els recorreguts d'accés, l'arribada de la Verge dijous i les diferents activitats fins al tancament del programa dilluns han significat molta feina que al final, diuen, ha valgut la pena. Organizar caminos para las hermandades, las paradas, mucho trabajo en principio. Luego ha habido pequeños retrasos, pero en el fondo, bien. És un dia històric perquè per primera vegada hem portat el Rocío aquí a Terrassa. Des de la Regidoria de Cultura, que jo tinc l'honor d'encapçalar, estem encantats d'haver portat aquest esdeveniment multitudinari aquí a la ciutat. El Rocío està organitzat per la Federació d'Entitats Culturals Andaluses a Catalunya i en aquesta ocasió hi han participat 23 hermandades que han arribat caminant i en carruatge al recinte del polígon industrial de Can Petit. Cadascuna d'aquestes entitats valora el canvi d'ubicació segons la seva experiència. És molt diferent perquè nosaltres estàvem acostumats allà, teníem ja les ubicacions, era tot, érem ja anys en allà, els camins que ja els teníem per la mà, portaves el carro i ja sabies on hi havia un entrebanc, aquí tot ha sigut una novetat, però bueno, crec que ens sentim recolzats per Terrassa, de certa forma. Sí que és veritat que no tothom ho entén de la mateixa forma, perquè, clar, hem estat amb molta penúria aquí, entremig de fang, aigua, sense comoditats, però estem aquí. A mi lo que me gusta mucho es el sitio, pero porque, igual que a otras personas, ¿no? Pero porque me recuerda más a la aldea. Vale, está todo más desestructurado y tal, ¿no? Y eso me gusta mucho. Pero lo que es el camino se nos ha hecho muy pesado porque hemos tardado casi más que ir de Rubí a Moncada. En total hemos hecho 22 kilómetros y pico. Ha habido problemas en el camino, una hermandad, ¿no? Se le cayó el carro, el caballo, habría que ayudarle, ¿no? Ha sido un pelín duro, pero en ese aspecto, ¿no? ¿Me entiendes? Todo, claro. Se ha complicado todo un poquito, ¿no? Bueno, también creo que es la inexperiencia de no conocer el camino lo suficiente. Moncada lo sabíamos ya todo. La misa rociera, oficiada pel bisbe de Terrassa, mossèn Àngel Saiz Meneses, amb la presència de l'alcalde Jordi Ballar o el Rosari de l'Aurora, han estat alguns dels actes del cap de setmana. Aquestes activitats carregades de fe religiosa i també la festa i el bon ambient són els al·licients que atrauen els visitants i els membres de les entitats. Muy bien organizado. Hay amplitud para los coches, para las casetas y lo veo que hay espacio suficiente, ¿no? Para pasar aquí el día y estar acompañando a la Virgen.
que es lo que queremos. Vengo con ellos a pasar el día. La mujer que me recibiera y me trae, porque yo no es que sea muy devoto a esto, pero bueno, acompañar a los amigos y a la mujer. I per acabar el programa oficial, dilluns s'ha celebrat la missa de l'alba i la processó de la Verge. Aquesta passejada de la imatge per totes les germandats tanca el Rocío fins l'any que ve. Ya hemos terminado la última Eucaristía que se celebra en estos días y es cuando la Virgen sale a visitar a todas las hermandades para despedirse de ellas y que nosotros nos podamos despedir de ella. Hasta el año siguiente. La Romeria del Rocío s'ha celebrat abans que aquí a Santa Perpètua de Mogoda, Montmeló i Montcada i Reixac. Les entitats demanen poder comptar amb un emplaçament fix. Voldríem tenir un lloc segur, un assentament segur per poder simplement fer el que estem fent un cap de setmana que l'estem esperant tot l'any. Yo no sé lo que harán y lo que dejarán de hacer, pero supongo que aquí no nos quedaremos tampoco, Están proyectando de bajarnos más abajo. Pero bueno, nosotros seguiremos luchando por las raíces nuestras y por nuestras culturas y por nuestras cosas, la verdad es que sí, porque a nosotros nos gusta, sinceramente. Terrassa el que té molt clar és que a nivell cultural vol fer moltes coses i moltes coses interessants. Ja ho diu el nostre eslògan, la cultura no s'atura, la cultura ens fa lliures i la cultura ens fa millors persones. Per tant, si enguany això funciona i va bé, que estem convençuts que així serà, ho repetirem l'any que ve sense cap mena de dubte. Esperemos repetir el año que viene. De moment, però, els organitzadors desitgen que Terrassa torni a acollir el Rocío el proper any. L'estrès, l'ansietat, l'angoixa, en un món ràpid com és el que vivim, són algunes de les característiques del dia a dia. Unes sensacions que després fan que cada vegada més hi hagi problemes amb el son. No descansem prou bé. Avui parlem de la Clínica del Son de Lleida, un centre especialitzat, com a molts altres arreu de Catalunya, en aquesta temàtica i que busca trobar solucions a un problema del segle XXI. Sabíeu que, per exemple, utilitzar dispositius mòbils o tauletes just abans de dormir és contraproduent? Ara esbrinarem per què. Els lleidatans no es lliuren dels problemes a l'hora de dormir i amb la son. Ara, però, des de fa un temps, poden intentar solucionar-los a la Clínica del Son, un centre especialitzat en aquestes patologies. Bàsicament, molta gent insomne, que és aquesta gent que li costa conciliar el son o que té un son molt trencat, molts despertars durant la nit amb molta dificultat per tornar a conciliar, o un despertar precoç, que és que s'adormen aviat, però a mitjanit, sobre les 4, quarts de 5, es desperten i ja no poden tornar a conciliar el son. Doncs els insomnes és un gran grup de pacients que tenim. L'altre gran grup són els pacients roncadors, els que ronquen, i no només ronquen, sinó que fan apnees. Ja sabem que la gent que ronca, sobretot, és molt important fer un estudi de son per descartar les apnees respiratòries, que són aquelles parades durant la nit, parades respiratòries durant la nit, que després tenen moltes conseqüències mèdiques associades. La doctora Núria Roure té un bagatge de 15 anys de col·laboració amb el Centre del Doctor Estivill de Barcelona. En aquest centre, amb habitacions d'hotel de 5 estrelles, el pacient trobarà tot el necessari perquè li puguin diagnosticar quin és el seu problema. Mitjançant aquesta orientació, nosaltres podem fer dos tipus de proves. Una que és la que diem prova del son o polisomnografia, que venen a passar una nit aquí a l'institut i el que fem és estudiar durant una nit el seu son. Aquesta prova ens serveix per saber la qualitat de son del pacient. Després tenim una altra prova, que són els sensors o les actimetries, que són uns rellotges que s'emporten els pacients, nosaltres els hi fiquem i se'ls emporten durant una setmana. I aquesta prova ens dona molta informació sobre el seu ritme circadià, els horaris de son que fa i la quantitat de son que té durant aquest temps. Però quins són els principals problemes per no poder dormir? Els lleidatans no són diferents a la resta. L'estrès, l'ansietat, tot en té una part de culpa. Estem en una societat en la qual tot se vol ràpid i de forma immediata, amb la qual cosa això crea distorsions a l'hora d'establir unes pautes determinades, diàries, per poder arribar al final del dia i poder dormir bé. Estem agafant petites dosis d'ansietat diàries,
que no nos adonemos de cara al estrés, de cara a los problemas de los hijos, de cara a los problemas pues, económicos o de la feina, que los acumulemos durante el día y ahora se los trasladamos a la nit. Cuando se trasladamos a la nit, lo que pretendemos es que en el momento en que nos fiquemos al llit, pues, y tanquemos los ulls, venga, va, todos a dormir. No, a ver, ha de haber una petita preparación. El insomni es un síntoma vol dir que siempre hay una causa que lo provoque. Y causas de mal dormir o causas de insomni n'hi ha moltes, n'hi ha més de 40. A partir de aquí, ¿quiénes son las causas más frecuentes? Doncs les más frecuentes es podem trobar durant el dia. La gent que acumula petits estats d'estat d'ansietat tret o ansietat d'estat, que diem nosaltres, i estrès i ansietat durant el dia. Aquests petits acúmuls després fa que a la nit el son no pugui sortir amb normalitat. Però hi ha uns consells bàsics que, si es segueixen, ens poden facilitar una mica la feina a l'hora d'anar a dormir. 2 hores abans, almenys, d'anar a dormir, hi ha d'haver una preparació per anar-se'n a dormir, és a dir, deixar de fer les activitats que estàvem fent durant tot el dia, intentar apartar aquells deutes que tenim de cara a l'endemà, si cal, apuntant-los en una llibreteta, i sobretot no tenir dispositius a prop de lo que és el lloc on hem d'anar a dormir. No? Clar, també hi ha tècniques de relaxació que podem fer durant el dia i fins i tot durant la nit. Aquestes tècniques de relaxació el que farà és disminuir els nivells d'ansietat per poder arribar a la nit amb una qualitat de son adequada. És el fet d'estar amb dispositius mòbils, amb pantalles, a dins del llit, a última hora de la nit. Pensem que la llum solar i la llum dels dispositius li està dient al nostre cervell que ha d'estar despert. Per això nosaltres diem de dia, a primera hora, sobretot que ens toqui molta llum. I a la nit evitar molt la llum de color blau, la llum del sol, la llum de les pantalles. És bona la llum càlida, aquella llum taronja. Llavors, si la gent es fica al llit i a l'hora d'anar a dormir veuen els mòbils o les tablets o es fiquen inclús a treballar amb l'ordenador portàtil al llit, li estan donant molta llum blava al cervell i li estan dient que estan d'estar desperts. Llavors, què passa? Doncs que ens costa molt més tornar a conciliar el son, perquè el cervell no està segregant la melatonina, que és aquesta substància que ens fa dormir. Hi ha una substància que hi ha en el cervell que és necessària per poder arribar a dormir, que és la melatonina, que necessitem acumular-la durant el dia per arribar a la nit i poder arribar a dormir. Si, per exemple, no som capaços d'absorbir o d'omplir aquest dipòsit de melatonina, el que generarem és que quan arribem a la nit no puguem dormir i no podem descansar d'una manera adequada. A la Clínica del Son de Lleida tractem totes les patologies referents a aquest camp, des de nens fins a l'edat adulta. El centre pon atén persones amb discapacitat física i mobilitat reduïda al CAR de Sant Cugat des de fa 5 anys i acull en l'actualitat una 30ena d'usuaris. El projecte forma part de la Fundació Isidre Esteve i té l'objectiu que els seus usuaris puguin entrenar per incorporar-se posteriorment a un gimnàs convencional. Després del bon funcionament a Sant Cugat, la Fundació va decidir obrir un altre centre a Vigo, on 25 persones són ateses. La Mercè és usuària del Centre Pont que la Fundació Isidre Esteve ha creat al CAR de Sant Cugat del Vallès. 3 vegades a la setmana la Sant Cugatenca es dirigeix a aquest espai, on les persones amb discapacitat física o mobilitat reduïda reben un entrenament personalitzat per després poder continuar-lo en qualsevol gimnàs convencional. El que a mi m'ha portat a venir aquí a fer aquests exercicis, per exemple, jo caia a terra i jo no em podia aixecar. Llavors, m'emociono perquè, per vosaltres que camineu, doncs, diu... Però com que ella era a terra i que depenies d'una altra persona, era molt... Per mi era molt fotut. I ara em puc tirar a terra, puc caure i m'aixeco. Isidre Esteve, corredor de ral·li, que l'any 2007 va patir un accident que el va deixar en cadira de rodes, i la seva companya, fisioterapeuta i directora del centre, Lídia Guerrero, van crear aquesta entitat l'any 2011. L'objectiu és millorar la qualitat de vida de les persones amb lesió medular o discapacitat física i cerca la voluntat de tornar a una vida normalitzada, també a través del gimnàs, on Esteve va trobar el suport dels companys.
¿Cómo es que no hay más gente amb discapacitat a gimnasos, no? Porque si nosotros ens ha anat tan bé per reemprendre la vida, als altres també els aniria bé. I bueno, és que no estan acondicionats molts gimnasos. Llavors vam pensar de fer un centre que fes de pont entre la final de la rehabilitació i la vida normalitzada, i que el centre aquest els ajudés a través de l'esport a refer una miqueta la vida i els preparés perquè després puguin accedir a qualsevol altra instal·lació esportiva convencional. En l'actualitat, el Centre Pont atén a una trentena d'usuaris a les instal·lacions de Sant Cugat. Després del seu bon funcionament, la Fundació va decidir obrir un centre a Vigo, on 25 persones són ateses. La Mercè ja fa un any que va arribar al centre i gràcies a l'entrenament ha notat un canvi substancial. Jo aquest braç pensava que el tenia bé. I a l'arribar aquí vaig adonar compte que només l'aixecava fins aquí. Mira avui. Em costa més, no és com aquest. Aquest no tinc que pensar que aixeco el braç, però en canvi aquest m'ho tinc que pensar. Però mira, i l'aixecava fins aquí. La Mercè assegura que, tot i el que la gent pensa, la cadira no és cap impediment per portar una vida apassionant. Ella ha tingut dos fills i forma part del grup de dansa integrada Liant la Troca, que va actuar l'any passat a la Setmana de la Dansa de Sant Cugat. Donem una lliçó de vida a molta gent. Perquè, clar, la societat que... No tothom, gràcies a Déu. Què veu? Una persona amb una cadira, però abans veu la cadira, no la persona. I això em molesta bastant, perquè sí, anem en cadira, però abans de tot som persones. Abans és que, com venir aquí al Centre Pont a fer exercici, com fer esport, com fer ball integrat, per la gent és un xoc. Llavors jo crec que és necessari de mostrar al món que a part d'anar en cadira fem moltes més coses. Una altra de les assistents al centre és la Isabel, educadora i treballadora social, que va arribar al CAR a causa dels seus mals d'esquena. No tenia gaire esperances al principi, però en provar-ho va veure que el mal d'esquena no va ser l'únic que va millorar. Jo em vaig enganxar a venir aquí perquè vaig veure que podia fer moltes més coses de les que feia. Sí, jo no sabia que podia arribar a tenir aquesta resistència, a que podia estar tanta estona de peu. No sé, aquí també he millorat la meva postura corporal. No sé, vull dir, cada cop t'apreten més i creus que no tires i tires, i tires. La Fundació també imparteix cursos de fitness amb atenció a la discapacitat física i mobilitat reduïda per a entrenadors de gimnàs. Al centre, el paper dels tècnics és essencial. Ells preparen personalment a cada usuari. El més principal és això, cada individu és diferent en tots els aspectes i tenim que fer l'entrenament i adequar sempre el que necessita cada persona. La Fundació Isidre Esteve participa en altres projectes com el coixí intel·ligent, que serveix per evitar les úlceres que es creen a persones que han d'estar molta estona assegudes, o la cadira de rodes Do It Yourself, que ha ideat un santcugatenc en col·laboració amb l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Al Centre Pont, l'esport continua millorant la qualitat de vida dels seus usuaris, mantenint sempre la motivació i l'instint de superació. L'Escola de Ciclisme de Can Anglada compleix 15 anys. La seva creació el 2001 respon a una demanda per part de molts pares i mares i també a una necessitat existent més enllà de la ciutat de Terrassa. Actualment l'escola compta amb 25 nois i noies d'edats compreses entre 5 i els 14 anys, a més d'aquells joves que ja s'introdueixen en competicions de més alt nivell en edat cadet. Un creixement quantitatiu, però sobretot qualitatiu. L'Escola de Ciclisme Can Anglada compleix 15 anys. Sens dubte, el Club Agarenc és ara mateix el bressol d'aquest esport a Terrassa i a la comarca per a tots aquells nois i noies que s'hi volen iniciar des de petits. La seva creació el 2001 respon a una demanda per part de molts pares i també a una necessitat existent més enllà de la ciutat de Terrassa. Hi havia un buit a Terrassa, però creiem que també hi havia un buit dintre del que era el ciclisme infantil a Catalunya. Hi havia poca participació en curses de ciclisme infantil
I a part, doncs, a Terrassa hi havia un buit, que no hi havia res, és a dir, ja ens vam reunir quatre persones en aquell moment que vam crear el Club Ciclista, o l'Escola de Ciclisme, el Club Ciclista ja existia, vam aprofitar per posar en marxa aquest projecte de ciclisme de base. El ciclisme infantil, bàsicament, era anar a participar en curses. Nosaltres vam començar a treballar la part formativa, no pròpiament competitiva. De fet, els dos primers anys em sembla que no vam anar ni a competir. Ens dedicàvem a fer sortides, sortíem a mountain bike, sortíem, doncs, a polígons, a fer gincanes, fèiem una mica, doncs, d'activitat pels nanos, sense pensar en portar-los a córrer. Aprofitant la infraestructura que hi havia del Club Ciclista Can Anglada, nascut el 1981, es va posar en marxa aquest projecte de ciclisme de base. Actualment l'escola compta amb 25 nois i noies d'edats compreses entre els 5 i els 14 anys, a més d'aquells joves que ja s'introdueixen en competicions de més alt nivell en edat cadet. Un creixement quantitatiu, però sobretot qualitatiu. L'escola ha crescut a nivell quantitatiu, com dèiem, amb nanos, però a nivell qualitatiu també, perquè cada vegada sabem millor el que fem i la pròpia experiència de treballar amb els nanos ens ha permès corregir, ens ha permès modificar coses, ens ha permès introduir-ne de noves. L'escola, com a tal, ha tingut diversos reconeixements, tant a nivell federatiu com a nivell col·lectiu, com a nivell gremial, per dir-ho així. Jo sé que altres clubs, doncs, de Catalunya ens poden considerar com una escola ben planificada, ben portada. Crec que és una escola que ha sigut una mostra per a altres clubs. La construcció del circuit municipal de ciclisme ara fa 13 anys ha estat clau en el ressorgiment d'aquest esport, que havia tingut una gran tradició durant la segona meitat del segle passat. El circuito es cerrado, los niños practican su deporte, no hay ningún tipo de peligro, que sí que hay peligro, pero no es un peligro que como la carretera, y entonces lo que es las personas, los padres y esto, pues están tranquilos porque están cerrados, pueden hacer su deporte, su actividad. Entonces los niños prueban, el niño empieza a probar con su cualquier tipo de bicicleta, la mountain bike mismo, da 5 o 6 vueltas, 7 vueltas, prueba 2 o 3 semanas. Si el niño, por ejemplo, por lo que sea, le gusta, pues continúa. Si no le gusta, pues no continúa. Que el niño ve que, por ejemplo, le gusta, pues se decanta, pues ya le buscamos una bicicleta que de carretera, que él de segunda mano para que él lo practique mejor. L'Escola de Ciclisme Can Anglada practica tres disciplines, la carretera, la pista i la BTT, i està estenent la seva xarxa molt més enllà de Terrassa. Aquest any ha posat en marxa un programa de detecció de talents en pista al Velòdrom d'Horta. Corredors com la Nerea i l'Aitor han apostat per aquest esport. Jo primer vaig començar a fer bike, però no era el meu, i el meu germà feia ciclisme de BTT també, i vaig decidir provar-ho, i el meu pare em deia que sí, vinga, fes o no sé què, i jo no estava molt decidida. Però després de les amistats que vaig fer, dels amics i tot, doncs em vaig decidir per fer el ciclisme. Vaig començar fent piscina. El meu pare feia moltes vegades BTT i sortia amb ell amb cadireta sempre. Un dia em va dir, vinga, prova de fer ciclisme. Vaig provar a fer BTT i el primer dia em va agradar molt i jo vaig voler començar a anar sortint. I ara, fa potser dos anys i mig, vaig començar a fer carretera aquí en el circuit. Aquestes promeses del ciclisme tenen garantida la seva continuïtat formativa a la ciutat amb el naixement de Terrassa Ciclisme Club. La unió de Can Anglada, Penya Ciclista Niquis i Corbi els permetrà apropar-se al ciclisme professional. A mi m'agradaria ser professional de gran i poder dir-li als nens petits, a les noies i als nois que fessin el ciclisme, que és un esport bastant divertit, que podeu fer més del que pots fer i que es deixin del futbol i del bike. Jo vull seguir fent ciclisme, m'agrada molt. I és un esport que vull seguir-lo fer. És un esport que et diverteixes, pots fer unes gincames
i pots fer moltes coses. Potser quan siguis gran serà bo, o potser no, però farà coses bones. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana amb més i millor. Fins aleshores, que vagi molt bé.